La proposta que jo us faig és fer-ho en dues parts. Una primera part, parlar de l'Esther Xargay, amb 3 intervencions que va fer en l'àmbit de la Fundació. Una va ser en un recital poètic que es diu En diàleg amb Feliça Fuster. L'altra és una instal·lació del videopoema Sorra de temps absent, que està aquí, que també la podeu veure, però que ha itinerat també en altres exposicions. I la tercera acció que va fer va ser Mise en Page, Feliça Fuster, Scripsit, que d'aquí ve el títol, com veieu, de la xerrada. Jo explicaré a la Feliça Fuster des de la vessant artística, que també està vinculada amb la poesia, i el que faré serà parlar-los de Plurivisions, que és la seva obra més compromesa, que és a partir dels anys 80 i que té relació amb un viatge al Japó que fa. Us parlaré de l'origen d'aquest viatge i de l'origen d'aquest canvi de paradigma, perquè quan ella torna del Japó hi ha un canvi bastant potent, tant plàsticament com des del punt de vista poètic. I us parlaré de les correspondències que té la Feliça Fuster, que són molt subtils i s'han d'agafar. No és una certesa, sinó una interpretació, no?, que jo llanço i que són interessants. I que d'alguna manera, si la Esther Xargay es fixa en la Feliça Fuster, no sabem exactament, que és això que estàvem discutint amb la Fina i amb l'Adolf, no sabem exactament quines eren les seves divagacions i el per què feia les coses, però sí que al llarg de la xerrada es veuran punts que poden donar llum a què era el que li atreia a l'Esther Xargay de Feliça Fuster i per què l'homenatge. L'Esther Xargay, jo us he fet un petit currículum, petitíssim, perquè ella era una persona molt expansiva. Era artista visual, era videoartista, era poeta, però va combinar aquestes pràctiques amb l'escriptura, amb el que diuen un activista determinat i molt fort endinsat en la cultura, en la promoció cultural. Va dirigir, entre altres moltes coses, el Festival Barcelona Poesia, va dirigir el cicle de diàlegs Art entre lletres a la Fundació Joan Brossa i un dels últims projectes en els quals estava era el de la Païssa del Marquet, Arts, Lletres i Natura, que és un projecte que forma part en col·laboració amb la Diputació de Barcelona. És un espai molt bonic que teniu que visitar, sí o sí, que no està tan lluny, que és a Sant Llorenç de Munt i la Serra de l'Ubac. És com una mena de laboratori en plena naturalesa i fan de tot. O sigui, toquen art visual, toquen poesia, toquen la hibridació de tots aquests llenguatges i molt més. I ara mateix l'està dirigint la seva col·laboradora directa, que és la Joana Sardà. Aquesta és l'Esther Xargay, i l'Esther Xargay en una imatge de Mise en Page, Feliça Fuster Scripsit, que va fer a la Fundació Feliça Fuster. Després veiem les imatges. La primera intervenció que va fer, us he de dir que va ser una intervenció frustrada, perquè nosaltres a la Fundació, des del 2015, fem un recital poètic, que encara l'estem fent, i de fet esteu convidats. La setmana que ve, el dia 7 de maig, farem aquest recital, un diàleg amb Feliça Fuster, o sigui que ja és com una tradició, que és un recital que va néixer en el 2015 de la Josefa Contijoch, poeta, i de la Tonya Passola, poeta, que van proposar un diàleg amb la Feliça Fuster a partir de convidar a una sèrie de poetes que fessin un diàleg entre la seva obra pròpia, la seva poesia, amb la poesia de la Feliça Fuster. És a dir, que escollissin un poema de la Feliça Fuster o veure com interactuaven uns i altres. I llavors, en el 2020, pren el relleu la Tonya Passola i decideix convidar a Míriam Cano, a Susana González Turiga, a Esther Xargay, a Arnau Pons, Marta Pérez Sierra, Cinta Massip i Laia Maldonado. Ella va proposar i tothom va estar encantat. A part, eren molts i feia molt goig. O sigui, la proposta era molt interessant. Va passar que va estar parlant amb l'Esther Xargay, però en l'últim moment l'Esther Xargay, per qüestions de salut, no va poder assistir i es va quedar aquí va quedar un testimoni que eren la lectura de 2 poemes seus amb un poema de la Feliça Fuster que li va passar per WhatsApp i que al final ho va llegir la Lluïsa Julià, que la Lluïsa Julià, diguem, és una persona estudiosa de la Feliça Fuster des de l'àmbit poètic, i forma part d'aquest món literari,
I bueno, estava en el recital i va dir, doncs jo la llegeixo. La qüestió és que buscant informació, com que fa pocs dies que jo estic parlant amb la Tònia per a preparar el recital aquest recent, li vaig dir, ai, doncs mira, faig una xerrada de l'Esther Xargay, tu te'n recordes que vau fer que la vas convidar i tal, i no sé què, i dic, sí, doncs conservo els whatsapps del 2021 que vam mantenir i en els quals ella em diu els poemes que vol recitar seus en relació amb el de la Felisa Fuster. I aquí tinc els poemes, perquè m'ho va enviar tota la informació de WhatsApp del 2021. Jo al·lucinava, no m'ho creia. I la veritat és que va ser molt útil perquè em va donar peu a una primera aproximació de com podem interpretar què era el que va atrapar, o sobre aquesta pregunta, què era el que va atrapar a l'Esther Xargay de la Felisa Fuster. Ella va proposar aquests dos poemes, que és Deixa't anar i Rient, rient, contra tot pronòstic, que aquest jo crec que és un poema molt especial perquè cada vegada que s'ha parlat de l'Esther Xargay, doncs sempre és el poema de referència, no? És el poema de l'Esther Xargay, amb la qual tothom coneix. El poema que va proposar de la Felisa Fuster és El verb al vent. Llavors, aquest poema tenien que dialogar amb aquests dos. Jo no soc, com es diu, jo no soc rapsoda, però us ho llegiré perquè crec que és interessant veure com funciona. El poema de la Felisa Fuster diu així. Té una entrada que són com quatre, jo diria, 4 punts cardinals en un moment donat, estesos en un mapa, o els 4 elements de la natura, que representin els 4 elements de la natura dintre del que es considera la creació de l'univers. I aquests 4 elements són els elements que la Felisa Fuster són els seus elements de creació dintre de l'àmbit poètic. I són el temps, el verb, la sorra, el verb. Acció. Damunt del verb camino. Esborro amb vent la roca sàfica des d'on es feia el salt profund. Ocells remots s'enfilen pels meus braços. Notes de l'aire en clau de sol. Amb veu, amb vent, el cant s'aixeca. Amb sorra i verb, la pàgina. Amb verb, amb verb. Amb vent, el vent regira i qui sap qui, amb verb ho gira tot. Jo crec que el que parla és de la creació poètica, de l'escriptura, del moment d'escriure, que és el que s'enfronta. I aquest és el poema de l'Esther Xargay. Hi ha dies amb gargots furtius entre les pàgines, nits de folis en blanc, que cerquen elegies i de tranuita els mots com signes eminents calen en pensaments embriacs i fugissers que la mà no reté a l'hora de tancar-los en un full de paper. És un poema molt bonic, és un poema molt sense pausa i és un poema que d'alguna manera està parlant de la mateixa creació, que és una creació. Que aquí és més clar. Aquí és més clar que, sí, no és tan críptic com el de la Felisa Fuster. I el següent poema que ella volia recitar, que es diu Rient, rient, contra tot pronòstic. El cos el perd el seu mal cap farcit de mots i frases fetes, refranys a l'engròs i dites a la peça i a ulls clucs patacs de signes i avalots de lletres, a l'encesa que eclipsen noms i verbs i escometen raons de pes i ordre sobre el magí que barrina el que no cal entendre en saber perdre el temps de vista i els papers i el món, sense estrets pel camí traçat, a peu caumes, ajudeu-me a alçar la corpenta i contra tot pronòstic, fer un cop de cap, de cor, a pensa plantar cara i a les penes queixalades voi deixant-hi les dents rient, rient. La relació també una mica és aquesta qüestió de la creació, d'aquest mal de cap, del farcit de mots, de les frases fetes, de com ella en totes aquestes qüestions acaba navegant. I després hi havia una altra cosa que em semblava interessant i és que hi ha com un joc de paraules entre verb i vent, una aliteració, una reiteració d'aquestes paraules que fan un joc expressiu, un joc fonètic expressiu. I en aquest, de rient, rient, doncs al final de tot també passa una mica. Fer un cop de cap, de cor, a pensa, plantar cara. Són idees que jo extrec d'una cosa que al final només l'Esther Xargay en coneixia i sabia el per què va escollir aquests poemes. Ara passem a una altra intervenció que va fer. És una intervenció molt vinculada amb l'exposició Art i Paraula, que és la instal·lació videopoema de Sorra de temps absent.
que es va fer expresso per Art i Paraula, però que també va coincidir amb el centenari de la Felícia Fuster, a l'any Fuster, del centenari dels 100 anys del seu naixement. I a part d'Art i Paraula, doncs també es va exhibir en dues exposicions en relació més al centenari, en relació més vinculat a la Fundació, que era el Centre d'Art Santa Mònica, dins de l'exposició Felícia Fuster Plurivisions. Va ser, us he de dir que va ser un comissariat molt especial perquè hi havia, ara us ho diré, hi havia dues comissàries, una que portava l'àmbit literari, que era la Lluïsa Julià, i l'altra, que era la Pilar Parcerisas, que portava la part visual, la part plàstica. Per això, per aquestes qüestions, al final hi van participar 3 direccions de cultura, que us ho dic. Una era Direcció General de Patrimoni Cultural, Direcció de Creació, Acció Territorial i Biblioteques i la Institució de les Lletres Catalanes. Això era bastant inèdit, però va ajudar molt a la promoció de la Felícia Fuster, perquè entre 3 direccions va haver-hi recursos com per posicionar el treball de la Felícia Fuster més enllà d'on se la coneixia, que era molt ficada dins de l'àmbit acadèmic i en qüestions de públic més ampli no se la coneixia gens. I després es va equilibrar més aquestes dues facetes que ja tenia. Se la coneixia molt per la qüestió poètica, però la qüestió plàstica no se la coneixia gens. Hi havia una simetria molt heavy. Per això jo vaig començar a estudiar la Felícia Fuster des de la part, o que m'era interessant, la part plàstica, perquè des del punt de vista de recepció, també una mica pujaven una mica, se la coneixia més, per fer que se la coneixés més. En fi, aquí les artistes que va convidar la Pilar Parcerisas van ser l'Ester Xargay, la Mireia Zantop, la Núria Iglesias, la Mar Serinyà i la Marta Darder. I la instal·lació sonora la va proposar Xavier Lloses, que interpreta els haikus de la Felícia Fuster. Us he portat farem aquí un parèntesi, perquè més que explicar-vos jo aquesta instal·lació, a mi em semblava, vaig recuperar aquest vídeo de la revista El Temps de les Arts, que va fer l'Alfons Alcañiz, l'Adolf Alcañiz, que no ho sabia, que m'he enterat avui, i hi ha un temps dedicat a Sorra de temps absents en el qual parla l'Ester Xargay. M'agradaria que el veiéssiu, perquè ella ho explica molt bé. Sorra de temps absent és el títol d'un llibre de Felícia Fuster, molt bo, un llibre de poemes molt bo, en el qual hi ha un poema que es diu El verb al temps. Aquest poema és el que fa vertebra aquests 2 vídeos d'aquesta instal·lació, en el qual justament es treballa aquests elements del poema, és a dir, el verb, el vent, el temps, la sorra. Aquests 4 paraules són les que fan del vídeo un conjunt de composicions que es van superposant en què es veu una mà que esculpeix la paraula sorra, que grava la paraula sorra sobre el marbre. Aquest temps de gravar la paraula sorra sobre el marbre és el que ens dona la durada del vídeo, la durada d'aquests seguits de composicions que van lletra a lletra conformant la vida de la Felícia. Cada composició comporta una obra de les plurivisions. Les plurivisions justament són temps perquè crea un moviment amb la imatge, aquest moviment li dona un temps i després aquest temps ens serveix per anar enllaçant justament un viatge per tota la vida de la Felícia a través de fotografies seves, conjugat amb el moviment de la mà que va gravant la paraula sorra, com un rellotge de temps, com un rellotge de sorra, de fet, que ens va fent aquest transcórrer per la vida i per l'existència i per l'art i per la poesia. Si us fixeu una altra vegada, torna a treballar sobre el mateix poema, el verb al temps. Curiosament, és com una reiteració, però aquesta vegada l'utilitza per retre-li homenatge des de l'artista, no des de la poeta, sinó des de l'artista. I clar, tot això té a veure amb que les dues, d'alguna manera, eren artistes i poetes, vull dir, compaginaven aquestes dues diferents disciplines, a part que les dues també van ser promotores culturals. Si l'Ester Xargay ho feia d'una manera molt
molt activa, molt directa, molt física, la Felícia Fuster ho va fer a través de la seva fundació, no? O sigui, diria més estratègicament, no? És un temps, o sigui, pensant-hi molt des de feia molt temps. Des dels anys 80 ella ja estava pensant en una fundació. I, de fet, la Fundació Felícia Fuster va ser el seu últim gran projecte. Llavors, compartien coses de si, no? A part de que eren dones fora de sèrie. I l'última intervenció, la mise en page, Felícia Fuster Scripsit, que dona títol a aquesta xerrada i que va ser una acció participativa en relació a una exposició que era Felícia Fuster Scripsit de l'Elisenda Pipió, que és una ceramista que ens va fer una proposta a la Fundació, una proposta molt maca, però no us he portat obra d'ella perquè si no ens allargaríem molt més. I llavors, com que jo ja tenia un contacte més directe amb l'Ester Xargay, havia vingut a la Fundació amb l'Adolf per buscar imatges, per ficar-s'hi en l'arxiu, per fer sorra de temps absents, doncs es va generar la confiança per demanar-li, dir-li, escolta, a mi m'agradaria que tu fessis alguna cosa a la Fundació, alguna cosa, i tenim aquesta exposició que parla de la Felícia Fuster, jo no sé si tu podries fer alguna cosa. I ella va proposar mise en page i la va crear juntament amb la Mariona Sardà. Això es va fer en el 2021, no, el 2022, al novembre, sí que ho posa aquí. Va vindre molt poca gent, però va ser meravellós, la veritat. Va ser una cosa molt bonica. Mise en page significa compaginar. El que volíem fer era fer una compaginació mecataballada, espaial i audiogestual, en la qual fos participativa, és a dir, que la gent que fos present pogués participar en ella, que fos a tamany real i a tamany natural, i a escala natural. I vam proposar aquesta acció, que era com fer un llibre visual amb la poesia de la Felícia Fuster, amb elements que surten en els poemes. I, de fet, va ser molt xulo, perquè tothom que hi érem allà érem unes, 6-7 persones, no més, però vam sortir amb un bon rotllo molt guai. Va ser això. La qüestió era retrohomenatge també una mica amb els poemes de la Felícia Fuster, però inspirant-se a través d'una altra creadora, que era l'Elisenda Pipió, i aquestes són algunes de les imatges que em van sortir. En aquesta recerca que jo em feia en el cap de pensar en què és el que atrapava a l'Ester Xargay, què és el que pensava de la Felícia Fuster, quina relació la unia amb ella, o sigui, quina qüestió la unia amb ella, vaig llegir un article que surt al Surt de Casa, és un article escrit per l'Anna Zahera, i aquí hi havia una cosa interessant que deia, era una entrevista a l'Ester Xargay, que ella comentava que de Felícia Fuster li agradava la gran llibertat que expressa les pintures i l'escriptura. Ella, a part de compaginar, o sigui, a part de crear un vincle, jo crec, en una relació que té a veure amb aquesta identitat de doble cara, amb aquest binomi que treballa la poesia i l'art, doncs aquí hi havia un identificar-se amb la Felícia Fuster. I aquesta identificació també venia per la qüestió de la llibertat, de la llibertat d'expressió, de fer les coses sense complexes i sense... de manera que ningú li pogués dir, almenys a la Felícia, el que havia de fer, ja que la Felícia ve d'una altra generació i segurament havia tingut més condicionants. Malgrat aquests condicionants socials, polítics, etc., ella sempre va ser una persona molt lliure en fer de la seva vida el que va voler. I ara us explico per què. I ara comencem la segona part, que és la Felícia Fuster. És una dona que va néixer a la Barceloneta en l'any 21. Va ser artista plàstica, poeta i traductora ocasional. Tenia actituds artístiques de molt jove, pintava i dibuixava molt bé, i va entrar a la Massana en l'any 32. Amb 12 anys. És una mica més jove del que s'admetia en aquesta època, perquè es coneix que tenia un mentor, que era el Josep Ràfols i Fontanals, que era un crític, un pintor, un crític de l'època, un tipus una persona molt erudita dintre de la història de l'art i coneixia
àmpliament el que era l'arquitectura renaixentista, coneixia àmpliament el que era l'arquitectura de Gaudí i, de fet, va ser el primer que va regentar la càtedra de Gaudí quan es va crear i la va fer, o sigui, ell va ser el primer. I van tenir una relació segurament arran d'una pintura, d'un retrat que segurament els pares li van encarregar al Rafus i Fontanals i que a partir d'aquí, doncs, la pintura està a la Fundació, és una pintura de la Felícia Fuster quan té 6 anys i d'aquesta relació va néixer aquesta amistat i ell va procurar de facilitar l'accés a l'escola Massana i ella amb 12 anys comença a treballar això, a part dels seus estudis de batxillerat o el que fos al col·legi. I es va especialitzar en gravat al vidre a la mola, que és una especialitat que ja no es fa perquè utilitzen gruixos de vidre molt forts i surt en el 36. Just en el 36 comença la guerra, ella ja estava formada. Durant el període de la guerra ella marxa a Castellterçol, segurament amb la família, després hi torna. I dintre d'aquesta postguerra ella i la seva família va patir les conseqüències d'una repressió heavy, com la que hi havia, i ella va poder més o menys continuar el seu itinerari d'estudis. Va acabar batxillerat, va fer l'examen d'estat, va entrar a la universitat per estudiar dibuix i pintura i es va acabar llicenciant-se en aquella època, en el 47. I del que coneixem d'aquesta època, doncs ella estudiava i feia era artesana del vidre i feia encàrrecs per a empreses de parament de l'època i es guanyava la vida en paral·lel. O sigui, sempre ha sigut una persona que s'ha guanyat la vida, independentment de l'estatus de la família i de si tinguessin diners o no, ella independentment se guanyava la vida d'aquesta manera. En el 47 forma un grup molt efímer que es diu Los Últimos, exposa, que sapiguem, en la Galeria Cira i després d'això segurament ella té com una crisi per la situació concreta de postguerra i d'identitat i diu que ella marxa. I fa un primer viatge de prospecció amb un amic seu que guanya una beca de l'Institut francès, marxa un any a París i quan torna agafa les coses i marxa. Deixa família, deixa amistats, deixa possibilitats dintre d'aquest panorama, però decideix que a ella fa com una mena d'exili voluntari, podríem dir-li, en busca d'un horitzó intel·lectual, polític, de llibertat, etc., que aquí no hi havia. I marxa i es dedica, de moment, al tema de l'artesania i també es guanyava la vida fent classes d'espanyol en una escola d'idiomes. Durant aquest temps ella va fent coses d'artesania, no se sap molt bé si de pintura toca alguna cosa, escrivia, perquè en paral·lel ella escrivia narracions, que és aquesta faceta literària que comença a desenvolupar d'una manera autodidacta, i va passant la vida a París, no té pensament de tornar, es casa amb un noi que té de família benestant, que tenen recursos econòmics. Aquí ella, aniré ràpid perquè si no, ella s'acomoda una miqueta, va deixant progressivament tota aquesta activitat artística que té, però la parella no funciona i quan es separen ella agafa un altre cop a la seva vida i diu, bueno, tinc que guanyar-me la vida. I des de llavors crec que ella està pensant en retornar a reprendre l'activitat artística, especialment l'artística, perquè la literària crec que aquestes circumstàncies, encara que treballés, li permetia anar fent alguna cosa, i no va acabar de deixar-ho mai. Però en qüestió de plàstica va estar quasi 18 anys d'aturada artística perquè tenia que guanyar-se la vida d'altres maneres. Però el seu objectiu era aquesta obsessió de retornar. I per això, durant aquest període, va tocar altres temes que li procuressin les possibilitats de poder reprendre aquesta activitat altrament. Va estudiar econòmiques, va guanyar diners, no va voler vincular-se al món artístic, malgrat que estava en diverses empreses de publicitat, no volia barrejar-se amb les feines de grafista, tenia aquesta diferència, entenia que venia de l'àmbit de les avantguardes, també d'alguna manera, d'aquestes
avantguardes de començament de segle, que havien sigut molt fortes i no queria barrejar una cosa amb l'altra. I a poc, cap als 80, que és on començo ara a explicar-vos, cap als 80, cap als 70 comença l'activitat, ella deixa de treballar, com es diu, ella es prejubila i comença una activitat amb un tipus de pintures que no és aquesta que hi ha aquí, però que és un tipus de pintura que és una abstracció, són abstraccions, que nosaltres li hem dit abstraccions líriques, ara tenim un exemple. I els anys 80 són uns anys de molta producció. Molta producció, mira, aquesta d'aquí és l'abstracció lírica, és la pintura que va començar, les pintures més o menys que va començar a fer, és molt més ampli, però estic resumint molt. I aquestes són les pintures després d'aquest viatge al Japó a partir de 1987. Ara us explicaré en detall. Doncs en els anys 80, la Felícia Fuster comença una activitat embogida dintre del que seria el món creatiu, que té a veure amb la literatura, la traducció, amb la poesia, la traducció i la pintura. En el 71 ja estava amb aquestes abstraccions líriques i en el 87 hi canvia, però no deixa de treballar. En els anys 80 ella comença a escriure el seu primer recull poètic, que té una molt bona recepció aquí a Catalunya, que és Felícia Fuster, una cançó per a ningú i 30 diàlegs inútils. Aquest recull el va presentar al Premi Carles Riba del 83 i va quedar finalista. Però la curiositat és que el jurat que hi havia, en el qual estava la Maria Mercè Marçal, van quedar flipats de la proposta que va presentar i no sabien ni qui era, ni d'on venia, ni l'edat que tenia, no sabien absolutament res. L'únic que veien és que, a part de la qualitat que ells li atorgaven al poemari, que hi havia una gran diferència entre el tipus de poesia que s'estava fent en aquell moment a Catalunya i aquest recull poètic que venia, que no sabien d'on, i que els va xocar molt. De fet, finalment van decidir publicar-ho, malgrat que aquest premi habitualment només publica el guanyador. I això va tindre tan bona recepció que va lligar o li va donar l'oportunitat de conèixer la Maria Mercè Marçal, que es van fer amigues amb el temps, i el Sam Abrams. Tots dos, des d'aquest moment, els hi van fer d'agent literari aquí a Catalunya, donat que la Felícia Fuster vivia a París i no tenia intenció de tornar. Però en sabien que una persona que tenia aquest tipus de treball era molt fàcil que si vivia fora i si no es mantenia viu aquí a Catalunya no acabaria perdent-se. Llavors van fer aquest esforç. Això va permetre també establir una gran amistat també amb el Sam Abrams, amb la Maria Mercè Marçal i amb el Sam Abrams. Durant aquest període, que això va ser un xut d'energia per la Felícia Fuster, perquè quedar finalista en un premi tan important d'alguna manera va incrementar la seva motivació, doncs a part de fer això, va fer el recull d'aquelles cordes del vent, es va ficar en una traducció que era un exercici difícil, que és la traducció de Marguerite Yourcenar, Obra negra. Va escriure en aquell moment també, en el 85. Aquestes són les referències. I l'obra negra de Marguerite Yourcenar és un punt d'inflexió que faria que arribés a aquest altre projecte, que és una altra traducció. Ella va fer 3 traduccions. Va fer la Yourcenar, Obra negra, va fer aquest recull o aquesta antologia poètica de poetes japonesos al català, que era un exercici hiperdifícil, que jo no sé com se li va acudir, però més o menys ho sabem, però no tothom és capaç de plantejar-se que pot ser possible fer una cosa d'aquestes característiques. Aquest recull poètic la porta
a un viatge que fa al Japó, que quan jo vaig començar a estudiar-la, aquest viatge, el que s'havia escrit sobre aquest viatge, doncs que era un viatge iniciàtic per la Felicia Fuster, que va canviar tot el seu paradigma artístic i literari, però no sabíem res més. Doncs jo vaig investigar una miqueta més sobre aquest viatge i el motiu d'aquest viatge. I resulta que no va ser un viatge turístic, no? Sinó que va ser un viatge d'investigació per trobar contactes, experts en la matèria, japonesos que li portessin material per a aquesta compilació poètica que va fer. Aquesta és la Felicia Fuster al Japó. Al Japó va estar 49 dies i en aquests 49 dies va visitar galeries, museus, jardins, temples, teatre no, va treballar amb el traductor de poesia japonesa contemporània, que va ser el Sawada Naoyuki, que en aquella època era un jove que estava estudiant, començava la tesi sobre Sartre a París, es van conèixer com una mena de trobada i es van conèixer, es van encaixar molt bé, encara que, malgrat les edats, doncs van encaixar molt bé. Ell era poeta també, havien escrit, i ella li va proposar de fer aquesta antologia poètica. Em vaig preguntar per què la Felicia Fuster es planteja o fer un projecte, o endinsar-se en un projecte tan compromès i tan difícil, no? Jo crec que la Felicia Fuster era una dona molt intuïtiva i no feia les coses de manera, diguem, pensada, sinó que ella llançava i després s'hi posava, no? I treballava. Ella, la seva autora de capçalera era la Marguerite Yourcenar, si no, no s'hagués ficat en una traducció també tan complexa com la de Marguerite Yourcenar. Això, juntament amb l'exploració dintre de la biblioteca de la Felicia Fuster, que la tenim a la Fundació, hi ha una sèrie de llibres que contextualitzen molt bé, que podrien contextualitzar, millor dit, les raons del perquè d'aquesta traducció de poesia japonesa. Ella té molts llibres d'autors japonesos i entre aquests hi ha aquest, Sang no Moderne, que Sang no Moderne, coneixeu el teatre no? És el Teatre Nacional del Japó i és un teatre molt especial, que dura molt de temps, que és molt gestual, que parla de tradició, que parla de fantasmes, del més enllà, de que hi tornen, de que es troben amb la realitat i que sorgeixen històries. Tenia aquest llibre del Mishima, que el Mishima el que fa en els anys 50 és escriure una versió de 5 poemes però actualitzades a la modernitat. Doncs aquest llibret, la Marguerite Yourcenar el tradueix de l'anglès al francès. Penseu que si la Felicia Fuster tradueix a la Marguerite Yourcenar, abans de traduir-la hi ha un estudi previ, no és una traducció literal, sinó que hi ha tota una sèrie de components per fer una traducció. I jo crec que la Felicia Fuster en troba que hi ha aquest vincle de la Yourcenar amb el Japó i aquest vincle amb el Mishima Yukio. I em penso que ella diu, ostres, per què no fem aquest projecte, per què no faig un projecte similar, un projecte de traducció, com va fer el de la Marguerite Yourcenar, malgrat les distàncies, que són moltes, però ho faig en el camp que jo conec, que jo sé que és el de la poesia contemporània, en un camp que jo em trobo bé. I llavors em penso que aquesta va ser la proposta que li va sorgir de manera espontània o de manera natural i que li va proposar el Sawada Naoyuki. I que Sawada va agafar i va dir, doncs vale. En aquest viatge al Japó, a part d'això, va estar treballant amb el Sawada, visitant experts en poesia, que li donaven material perquè ella pogués treballar aquí, o autors que ella podia considerar en aquesta traducció de poesia. O sigui que hi ha un diàleg molt important en Felicia Fuster, o sigui, hi ha un diàleg amb el... O sigui, no crec que s'aproximi la Felicia Fuster amb l'altre exotitzant, sinó que hi hagi una japonització del que vindria a ser la poesia japonesa al català, sinó que ella el que fa és apropar-se
al Japó, apropar-se a la cultura japonesa, al sistema cultural japonès, per crear aquest diàleg que mínimament vestiria aquesta manera de fer de poesia japonesa contemporània. Hi ha com una aproximació més intercultural que no pas des del punt de vista del japonisme, de l'altre exotitzant, de com veus a l'altre. I en aquest sentit jo crec que és una bona traducció precisament per això, i que crec que és una cosa que caracteritza la Feliça Fuster. Feliça Fuster hi anava al lloc per nodrir-se, per dialogar, per entendre les coses. Us ensenyo una mica com treballava la Feliça Fuster, en quins projectes s'hi ficava. Llavors aquí entrem en les correspondències entre la imatge i la paraula. Aquí el que jo vaig estudiar a la Feliça Fuster, una de les coses que a mi em donava interès era aquesta relació que podia tenir entre poesia, o sigui, si havia treballat entre els anys 80 i 90, 95, d'una manera tan intensa, en paral·lel, diferents disciplines, diferents facetes de treball, alguna cosa, o sigui, el món creatiu era el mateix, o sigui, el pensament, el subjecte era el mateix, havia d'haver alguna relació entre la poesia que escrivia i la pintura que feia? Bueno, aquesta era la pregunta de partida de la meva tesi. Els lligams entre pintura i poesia sempre són molt difícils perquè són disciplines molt diferents. Tot i això, crec que la cultura japonesa o aquest apropament al Japó o al concepte de Japó ens dona... és el catalitzador que permet que nosaltres trobem vincles indirectes, però algunes coses molt intuitives entre que vindria a ser la poesia i la pintura. Això és una plurivisió, està feta en el 87, i aquest és el poemari que va escriure després de tornar del Japó, que és quan canvia tota la seva relació amb el llenguatge literari i amb el llenguatge plàstic, que comença a fer aquestes plurivisions. Les plurivisions són unes pintures, com diries, a diferència de les altres, si les altres eren tot llum, les abstraccions líriques, això era foscor, era treballar la simetria d'una manera molt especial, treballar per capes, introduir el blanc de manera molt anecdòtica però molt significativa, i després aquestes plurivisions el que feia, les va dotar d'un motor darrere que el que feien era giraven molt calmosament i tenien 4 aturades al llarg del temps. A part que ja són curioses perquè els perfils són irregulars. Aquest era el concepte de pintura que ella va crear després del Japó, que té molta relació amb les laques negres del Japó, amb aquest concepte de l'ombra de Tanishiro Yanizaki, amb altres autors com Kato Shuichi, que té 3 volums de història de la literatura. Amb Mishima, quan jo em vaig qüestionar quina era aquesta relació, ho vaig tenir difícil, però vaig trobar en aquest poemari que va escriure, tot i que es publica en el 2001, es va escriure a partir de 1989, és un poemari de haikus que són molt especials. Per començar, estructuralment, hi ha com uns espais buits, que en japonès es diu amma, que deixen com aquests espais. L'haiku tradicional no té aquests espais buits, però ella els incorpora. I si els incorpora també té una qüestió estètica que ve des del punt de vista visual, que vindria a ser aquesta relació amb la seva part plàstica. Potser una persona, un poeta, que fos estrictament un poeta o una poetessa, no es plantejaria a fer un haiku amb aquests espais, amb aquestes estructures. Igual que l'estructura del verb, el temps, que ja està com... és una sèrie molt estructurada, que és aquesta. Juga amb aquests espais. Aquest poema també el va fer posterior al viatge al Japó. Llavors, el propi poema visualment ja té una altra lectura, que no és el que explica. Doncs d'aquest poemari jo vaig extreure 3 poemes que tenien relació amb el jardí sec japonès. Un és aquest, Unció, calma, de florida eterna, jardí de pedres. I aquest és un jardí, és una planta, és un planell
arquitectònic, doncs un planell d'arquitectura, d'una de les plantes d'un jardí sec japonès, que és del temple de Ryoanji a Kyoto i que és un temple que ella va visitar. Ella no va veure aquesta planta ni molt menys, però el va veure en directe. Llavors, aquest temple es caracteritza per aquests sillots de pedres que al voltant d'aquests tenen uns cercles que els envolten i que estan fets amb un rasclet. Si transposem aquesta imatge, que finalment al final no és més que una abstracció també, però que té una funció que és arquitectònica, entenc que la Felicia Fuster mentalment i segurament de manera molt intuïtiva el que fa és transposar aquesta idea conceptual amb el seu concepte de plurivisions, perquè això, d'alguna manera, aquests cercles estan en aquests cercles d'aquí, però no només en els cercles, sinó en el gir que acompanyen el perfil irregular i aquest cercle de la pròpia matèria que està feta al quadre. Però el que a mi m'interessava, i fins aquí això, perquè això té a veure amb la pintura, però amb la poesia, a mi el que m'interessava, aquests són els 3 poemes que ella va escriure, aquests haikus, i això us ho llegiré perquè em sembla que ho expresso millor llegint-ho. Això ve a dir així, que transposant aquestes particularitats del llenguatge pictòric de l'artista, d'aquestes plurivisions, aquesta sèrie mostra com la imatge mental d'un espai de contemplació en què els elements que la componen i el moviment conferit al conjunt porten a una geometria variable, a una polisèmia representada en la multiplicació dels escenaris, una multiplicació que té a veure també amb aquesta planta del jardí sec japonès. A una calidoscopia asimètrica que, com en la poesia moderna dels seus autors i autores japoneses i la seva pròpia, representen mons en permanent evolució. De manera específica, com us deia, la Felicia Fuster va escriure aquests poemes, aquests haikus dintre del poemari Postals no escrites. Ella era molt coneixedora de la particular funció evocativa de la llengua japonesa, perquè també va escriure articles sobre la llengua japonesa, l'elecció de les paraules, així com els espais en blanc que formen part estructural d'aquests poemes, que irrompen el ritme de l'escriptura tradicional de l'haiku, però respecte a la seva composició clàssica en 3 versos sense rima de 5, 7 i 5 síl·labes. Això és el que caracteritza l'haiku. I ens porta cap a idees de contemplació i buit mental activades per una concreta visió abstracta, cap a una representació interna no tan allunyada de la planta seca del jardí del temple de Ryoanji ni del seu patró asimètric, distingible en una estructura formada per 5 illots de roques agrupades en 5, 2, 3, 2 i 3. En aquest sentit, la sèrie Plurivisions, jo crec, dotada d'un moviment molt lent que feia rotar les obres 360 graus, es pot considerar un conjunt format per d'espais de meditació, calma, silenci, serenitat, de temps infinit, florida eterna, final i centre, cercles, en què la mirada cerca connexions amb la primigènia d'una cosmogonia compartida de manera natural amb l'altre oriental. O sigui, no hi ha una relació directa del que vindria a ser poesia, aquests poemes, amb la pintura de la Felicia Fuster, però aquest concepte del Japó i tot l'estudi que ella va procurar o va entrar, aquesta immersió que va fer i tot el que va arribar a conèixer sobre el Japó i a estudiar sobre el Japó fa que al final això catalitzi en un lligam molt subtil que té a veure amb punts de llum que de vegades connecten, que són molt difícils de trobar, perquè la mentalitat de la Felicia Fuster no era un artista convencional des del punt de vista de tenir les coses ben endreçades, tots els projectes ben acabats, sinó que era una persona, com deia l'Esther Shargay, una persona molt lliure, i el lliure tenia a veure també amb la seva personalitat, de dir, jo tiro cap aquí sí o sí i estic una mica al marge de les tendències o del que em puguin procurar o del que es porti. I, en fi, aquesta és una mica aquesta idea.